bona tarda. No us espanteu que són res. És un minut només. Bé, de fet comencem el que és aquí a la plaça de les Dones, comencem la festa avui, perquè ahir no vam poder fer el concert que havia programat, se'ns va mullar tot l'equip, va caure molt l'aigua i vam haver de suspendre el concert que hi havia, que ja es farà algun altre dia. Bé, doncs, com sabeu, aquesta plaça és la plaça de la, que tenim doncs, ja, diguem-ne, adjudicada per totes les activitats de les dones del districte, des de que es va inaugurar. Bé, doncs, el Consell de les Dones, juntament amb l'Ajuntament de Gràcia, també participa en les activitats de la Festa Major des que es va inaugurar la plaça l'any 2009. Talent de les dones, la igualtat, la corresponsabilitat i la lluita contra la violència masclista formen part de les programacions del Consell. El 8 de març d'enguany va néixer el web Projecte Minerva, un catàleg pensat per les dones creadores de cultura de Gràcia perquè la seva obra tingui més projecció i aquest catàleg ha sortit i d'aquest catàleg ha sortit la programació d'aquests 3 dies. Desitgem que gaudiu de l'espectacle d'avui. Bueno, ja passo el que tenim dedicat a la canalla, que la protagonista de la festa en principi serà un espectacle familiar amb la xicana. I a continuació, els jocs dinamitzats de corresponsabilitat amb l'artista plàstica Marina Durany. I acabarem amb un concert amb la coral Cantabile, Cor de Noies. I demà, per tancar la programació, la Patrícia McGill ens narrarà contes per adults i a continuació l'espectacle de dansa contemporània a càrrec d'Uterar. Agafarem per...
Papa! Papa! Què, entenem? Agafaré el vermell, te'l posaré la mà i desapareixerà! Esto es yo! Igual es. Com et dius? Hola. Què tal? Nens i nenes, dones i dones. Passem vostè.